Jo avui voldria parlar d'un altre... Aviam que deixo que trec tot això, perquè si no comencen a entrar un darrere l'altre, un darrere l'altre. Jo avui voldria parlar d'una altra competència, que em sembla que és important treballar amb els nois. Si us hi sembla bé, per un tema personal, farem una xerrada d'una hora, una horeta, i perquè demà és el cumpleaños de la meva dona i no he comprat el regal. O sigui que haig de sortir a tota velocitat si vull sostenir el meu matrimoni en el pròxim temps, diguem-ne. O sigui que... Mira que tenim mala fama les dones, amb això. No, jo no tinc... Som molt comprensives, nosaltres. No, totalment comprensiva, però si em permeteu, terminarem mitja horeta abans i s'anirà a comprar abans de tancar en qüestió. Va, diguem-ne... Per si de cas. Sí. La comprensió decau verticalment justament aquesta vegada, o sigui que m'ocuparé ràpidament. Amb una poesia ho fas bé, Amb una poesia... No, però, bueno, avui parlarem d'una cosa que es diu la bola de cristal. Diguem-ne, que té a veure amb moltes d'aquestes coses, diguem-ne, i que té a veure amb el problema de l'assertivitat. Però m'agradaria que fem una mica de resum de què estem veient, una mica per deixar clar. Recordeu, el que estem discutint és en quina mesura realment quan ensenyem a un jugador o una jugadora a jugar al rugby i li ensenyem a practicar aquest esport, hem de fer-nos responsables, també, o almenys corresponsables, amb la família, amb l'escola, amb el barri, amb el que vulgueu, però nosaltres com entrenadors i entrenadores ens hem de fer corresponsables de la seva formació com a persona, com a individu. Nosaltres podem prendre una decisió i és dir, miri, nosaltres no tenem res a dir amb aquest tema, nosaltres ens dediquem a ensenyar rugby, punt. Però sembla que això té alguns problemes importants. El primer problema és que l'esport, no només el rugby, qualsevol esport, és una pràctica social. I com a pràctica social no es pot desempallegar tan ràpidament de la seva responsabilitat davant de la formació de la persona. No és tan fàcil com dir, jo no me ocupo d'esto, o jo em dedico a treballar el cor, però si té el cap malament a mi no m'importa. No sembla que sigui tan fàcil això. Llavors, com a esport i com a pràctica social, crec que hem d'assumir la nostra corresponsabilitat en aquesta formació. La segona qüestió d'aquest debat és que probablement quan un jugador té marmades les seves habilitats personals, relacionals, socials, també té limitades, en general, la seva capacitat per desenvolupar-se com a jugador. És a dir, limitar la nostra formació com a persones també és limitar la nostra performance com a jugador. No és tan fàcil pensar que jo puc ser terriblement bo fent una cosa des del punt de vista del joc i ser absolutament indiferent des del punt de vista del desenvolupament personal. Sobretot, per exemple, si estic jugant al rugby i el rugby és un esport d'equip, això vol dir que haig de desenvolupar eines com la pertinença, la identitat, la comunicació, la vinculació i totes aquestes eines que fan a un equip, que fan el desenvolupament d'un joc en equip, no terminen en un tema tècnic de jugar com a jugador. Té a veure amb un desenvolupament personal, amb un desenvolupament com a persona. Llavors, encara que poguéssim fer la distinció, sembla que no és una bona estratègia des del punt de vista d'això, de pensar seriosament com treballem com a equip i com ens desenvolupem com a equip. I la tercera qüestió és que tots volem que Catalunya en els pròxims anys
hi hagi més jugadors i més jugadores de rugby. I tots volem que a Catalunya la tassa d'abandonament del rugby dels nostres jugadors i de les nostres jugadores es redueixi substancialment. Llavors, si això és el que estem buscant i això ens sembla que és important, no sembla una estratègia molt intel·ligent la idea de dir-li als pares no, escolti'm, com és el seu fill des del punt de vista personal no és un tema nostre. Nosaltres ens encarreguem d'ensenyar-li a passar la piloteta, a córrer amb la pilota, a taclejar. Ara, la resta de qüestions no és un tema nostre. No sembla una estratègia, per mi, molt intel·ligent si volem ser una opció interessant per la joventut, per les famílies, pels pares de Catalunya del segle XXI, si volem ser un esport interessant en aquest sentit. Llavors, aquestes tres raons, per mi, defineixen la necessitat de prendre en consideració que quan treballem la formació en el joc hem de sempre aprofitar la benentesa per treballar la formació com a persona. Sempre. I això ho podem fer, recordeu, de dues maneres. La primera és des del punt de vista del disseny d'exercicis. Recordeu que un dels principis, sobretot de l'entrenador infantil, és que no ha d'improvisar mai. La improvisació en infantil, sobretot, és una manca de respecte, és una falta de respecte als seus jugadors. I s'ha d'anar molt en compte perquè els jugadors infantils se n'adonen ràpidament de quan un entrenador o una entrenadora està improvisant. Llavors, una de les maneres en què jo puc treballar això és portar a l'entrenament exercicis que desenvolupin aquestes qüestions, desenvolupin aquest tipus de qüestions. Hem vist alguns, vam veure l'altre dia a les gravacions de Fran de Figueres i Fran de Cocodrilos respecte d'exercicis amb infantils, amb un dels exercicis, que era el tema de les quasi estàtues per treballar el que és enfoc i desenfoc, enfocament i desenfocament. M'interessa moltíssim que si anem portant gravacions puguem parlar, discutir, com vam fer amb les que vau portar, de com funciona, com és l'exercici, quins exercicis més podem anar incorporant. Una cosa que vam parlar després amb el Frank, amb el Marc, és que recordeu que Frank de Figueres, de Sant Cugat, deia que el mateix exercici en el 8 era complicadet i que a mesura que érem més grans agafàvem més embranzida per fer l'exercici. Doncs vam pensar una variació de l'exercici per 8 anys. Llavors, la nostra idea és que quan terminem tot el recorregut us farem arribar una sèrie de fitxes amb els exercicis possibles per treballar cadascuna d'aquestes competències, perquè els pugueu posar en funcionament amb els vostres entrenadors i podeu desenvolupar-los en aquest sentit. La nostra idea per el pròxim any és que hi hagi una biblioteca a la Federació Catalana de Rugby que quan un entrenador o una entrenadora busqui, per exemple, jo vull desenvolupar l'empatia, perquè crec que tinc un problema en els meus jugadors vinculat amb això, pugui posar empatia, pugui posar la categoria i el grau de dificultat que està buscant i la biblioteca li proposi exercicis. Mira, tens aquest exercici i ho pugui mirar, tens aquest exercici i ho pugui mirar. Diguem-ne, facilitar la incorporació d'exercicis per part dels entrenadors perquè tinguin la consciència de que vull treballar aquestes coses. Però això requereix que ens posem d'acord tots en anar creant aquesta biblioteca. Mira, jo vaig fer aquests exercicis i va funcionar així, així, així. Va, molt bé, discutim. Això no va funcionar, això va funcionar, aquí podem fer-ho. I quan ho tenim,
fem les gravacions dels exercicis i els pugem a una biblioteca per tots els entrenadors i les entrenadores de Catalunya que vulguin utilitzar aquestes eines. Què us sembla això? Perquè a mi em sembla que serà important facilitar l'accés a exercicis, perquè jo ho vaig dir el primer dia. Si vosaltres poseu en Google exercicis per ensenyar a teclejar, hi ha milers. Exercicis per ensenyar a passar la pilota en infantils, hi ha milers. Ara, com posis exercicis per treballar l'assertivitat, al rugby, zero patatero. Llavors, necessitem crear la base de dades perquè els nostres entrenadors el tinguin. O sigui que la meva idea és que a mesura que anem veient-nos puguem discutir les gravacions. Puguem parlar de les gravacions que aneu fent, que puguin servir per treballar dins del club amb els vostres entrenadors i a nivell federatiu amb altres entrenadors que accedeixin, posin les dades que busquen i tinguin la possibilitat de trobar exercicis per poder desenvolupar dins del terreny de joc. La segona cosa que volia dir és que, diguem-ne, recordeu, jo puc treballar això de dues maneres. La primera és preparar un entrenament. Avui anem a treballar el tema del pas de la pilota. I vull treballar també l'assertivitat. O sigui, a mesura que treballem una destressa tècnica, treballem també una competència de l'ésser. I això ho fem, el preparem per desenvolupar, ho preparem per fer-ho. A mesura que preparem els nostres entrenaments, fem les dues coses. L'altra qüestió... Hola, Maribel. Hola. Aquí està. Maribel, és que t'escoltem, no per res, diguem-ne. Hola. Ja està. Gràcies, Maribel. La segona possibilitat és que passi alguna cosa dins de l'entrenament. O sigui, jo no el tenia preparat, però suposem, estic fent un exercici vinculat a passar la pilota als espais buits del terreny de joc. I resulta que un dels nois, una de les noies, es mou al terreny de joc, és el que veurem avui, però la pilota no arriba. I cada vegada que va a un espai lliure, els seus companys no li passen la pilota. Llavors, la seva reacció és que s'embronca, és que s'enfada, és que comença a pensar per què estic fent jo això si la pilota no arriba. I llavors el que ens passa moltes vegades és que el jugador que està fent bé les coses deixa de fer-les. Perquè des del punt de vista d'equip, el seu salt és qualitativament, tècnicament, millor i no ve acompassat amb el desenvolupament dels seus companys. El resultat és que els nois comencen a enfadar-se i comencen a intentar abandonar, per exemple, els espais buits del terreny de joc. I jo, com a entrenador, necessito que aprenguin a ocupar aquests espais. No que deixin de fer-ho, sinó que aprenguin a ocupar aquests espais. Llavors, si em passa una cosa així, al cap jo he de treballar l'assertivitat. La meva resposta no preparada, no planificada davant d'una situació d'aquestes característiques és ajudar el meu jugador, a la meva jugadora, a treballar la seva assertivitat, la seva capacitat de desenvolupar aquesta qüestió. Llavors, un punt que és clau des d'aquest punt de vista, que és fonamental des d'aquest punt de vista, és que de vegades treballarem les competències, destresses i habilitats de l'ésser, les treballarem planificadament, o sigui, les tenim preparades, les planifiquem i a mesura que treballem una competència del fer, treballem una competència de l'ésser i de vegades el que passarà és que no les teníem planificades, però les posem en funcionament, les utilitzem en una situació determinada. Aquesta dualitat és molt important. I és molt important perquè transmet una regla d'or
en un entrenador o en una entrenadora que vol treballar això, que és coherència. Si jo estic parlant i faig exercicis, els hi parlo de l'assertivitat i de l'important que és insistir en les coses que no surten, dir, comentar, comunicar positivament el que em passa. Si jo parlo de tot això, quan tinc planificat l'entrenament, i el primer problema que tenim no l'utilitzo, l'ignoro, el jugador s'enfada i dic, bueno, no passa res, ja està, continuem. O el jugador no diu res i jo no utilitzo això per parlar-li de la necessitat de comunicar, si jo no utilitzo les oportunitats no planificades, el jugador comença a comprendre que hi ha una incoherència entre el que és l'entrenament formal planificat no sé què i el que és el seu comportament en situacions esporàdiques. I recordeu, que això també ho vam parlar quan vam parlar dels 16 principis de l'entrenador d'infantils, que l'eina fonamental d'un entrenador per formar els seus jugadors i les seves jugadores és l'exemple. I si l'entrenador transmet com si fos un mirall, si un entrenador transmet aquestes coses, llavors no les recuperarem després. Si no pot generar aquestes coses, no les podrem si hi ha aquesta discrepància entre la manera en què jo explico i les coses que després passen en el meu entrenament, tenim un problema molt important. Un altre exemple. Si jo, com vam veure l'altre dia amb el tema de la comunicació en l'entrenament, si jo els estic dient als meus jugadors que és important comunicar-se, que és important parlar, que és important reflexionar, que és important preguntar, i faig exercicis perquè, com vam veure l'altre dia, fem un exercici, parem un temps, fem una pregunta oberta, demanem reflexió, intercanvi i després mirem quines són les respostes. Si jo faig tot això quan ho tinc planificat, però després, el dia del partit, els jugadors no es comuniquen, no parlen, no hi ha un procés reflexiu, doncs estic generant un missatge contradictori. I aquest missatge contradictori és terrible pel jugador i per la jugadora, perquè no, sobretot en infantils, no capta quines de les dues accions són les que ha de tenir en consideració. Per veure això, recordem, faré el següent, posaré el vídeo primer, no el primer, el d'enfocament i desenfocament, que aquest ja l'hem vist dues vegades, posaré el vídeo de lo meu, lo teu i lo nostre, que és una competència que vam veure l'altre dia, com per reforçar la necessitat d'intentar treballar els exercicis de lo meu, lo teu, lo nostre. Recordeu que els exercicis de lo meu, lo teu, lo nostre tenien a veure amb les cintes. Recordeu, 4 jugadors dins d'una cinta. Competeixen grups de jugadors que tenen una cinta elàstica. El primer tipus de joc és, un d'ells té la pilota. El que té la pilota pot avançar 3 passos. Els que no tenen la pilota s'han de quedar enrere. El que ha avançat 3 passos passa la pilota enrere a algun dels 3 que estan enrere. I el que té la pilota avança 3 passos al costat d'aquest. Passa la pilota enrere. Dels 2 que queden, llavors, quan ja arriba l'últim, avança 6 passos. La idea fonamental és comprendre i reflexionar sobre que dues coses. En aquest esport s'avança passant la pilota cap enrere. Primera qüestió importantíssima, que ja ho vam parlar. I la segona, s'avança passant la pilota. Avancem perquè la pilota circula. No perquè la pilota és meva i jo la porto, sinó perquè la pilota circula. I el segon exercici, recordeu, és que els 4, dins d'aquesta cinta, perquè construeix la idea d'equip, recordeu que lo meu, lo teu, lo nostre, és el principi, és la manera de començar a desenvolupar una idea d'equip, una idea de treball en equip, és que els 4 fan una competició amb altres grups i poden avançar sempre i quan la pilota no estigui parada. S'han de passar constantment la pilota entre ells 4. Mentre la pilota està en moviment, poden avançar.
Si la pilota es para o cau, no poden avançar. Han d'anar cap enrere i tornar a començar, etc. Però aquesta és la idea de lo meu, lo teu i la nostra. L'objectiu, aprendre que al rugby la pilota no és meva, no és teva, és nostra. La pilota és de tots. I el valor que estem treballant, el valor de compartir. La capacitat que té un individu, no només dins del terreny de joc, sinó fora, de compartir, de generar i de crear des del compartir. Mirem aquest vídeo com per reforçar una mica el que ja vam veure i després fem el segon, el de l'assertivitat. Molt bé. Continuem en aquest vídeo amb el desenvolupament del programa de rugby 100, formant persones, per acompanyar els jugadors en la incorporació d'espais d'aprenentatge, destreses i habilitats de l'ésser durant el seu procés formatiu dels jugadors infantils. En el present vídeo, a mostrar-los una proposta... Perdoneu, espereu, perquè no sé què passa. L'altre dia es veia bé, no? Millor si ho faig així. Aviam... Si no està ahí. Un minutet, sisplau. Aviam, no sé... L'altre dia ho vam veure bé. No sé per què. Aquí el veieu? El vídeo? Es veu? Estem veient la caràtula, sí. Perfecte, aviam si ara ho aconsegueixo. Continuem en aquest vídeo amb el desenvolupament del programa de rugby 100, formant persones, per acompanyar els entrenadors en la incorporació d'espais d'aprenentatge de competències, destreses i habilitats durant el seu procés formatiu dels jugadors infantils. En el vídeo anem a mostrar-los una proposta de treball en l'àmbit del moment segon de l'atac de jugadors infantils entre 6... No sé per què, espereu perquè... Aviam, perdó, no sé per què. No sé què és el que succeeix, perquè l'altre dia ho vam veure, no és un problema de la gravació. Aviam si ara ho puc posar. No sé per què. Continuem en aquest vídeo amb el desenvolupament del programa de rugby 100, formant persones, per acompanyar els entrenadors en la incorporació d'espais d'aprenentatge de competències, destreses i habilitats de l'ésser durant el seu procés formatiu dels jugadors infantils. En el present vídeo anem a mostrar-los una proposta de treball en l'àmbit del moment segon de l'atac a la formació de jugadors infantils entre 6 i 11 anys. Al llarg de la formació s'ha insistit que un aspecte que els entrenadors han de tenir en compte és que en aquesta etapa els nois i les noies tendeixen a centrar-se en la pilota i no aconsegueixen visualitzar els espais lliures del terreny de joc. Però també van veure que quan aconsegueixen començar a visualitzar aquests espais lliures, la pilota segueix tenint una força atractiva molt important. Jo desplaço la meva pilota. D'aquesta manera, els jugadors no passen la pilota als seus companys situats en els espais lliures,
sinó que la intenten portar ells. Això està relacionat amb la idea que la pilota és meva i jo sóc el que juga portant la meva pilota. Aquesta caracterització també té rellevància en altres aspectes de la vida fora de la pista de joc, com a la nostra formació com a persones amb valors i el desenvolupament d'habilitats per afrontar els nostres problemes i conflictes quotidians. D'aquesta manera, en la nostra formació com a persones, és important anar desenvolupant valors com la generositat, compartir el que és meu i acceptar que hi ha coses que són de moltes persones, la idea del nostre. Aquests valors amb el temps serviran per consolidar altres, com la idea de pertinença a un grup i la part de ser d'un equip. Paral·lelament, les persones, quan tenim un conflicte, tendim a pensar-ho en termes de el meu i el teu. D'aquesta manera, tot allò que tu vols aconseguir en el conflicte és una cosa que intentes treure'n. Aquesta forma de veure les relacions s'anomena pensament de suma zero. Tot el que jo guanyo, tu ho perds, i tot el que jo perdo, tu ho guanyes. Aquesta manera de veure els conflictes és característica tant de la gent gran com dels més joves. Sempre se'm fa difícil veure el nostre. És clar el paral·lelisme existent entre aquestes tres dinàmiques. La pilota, la idea del meu i els conflictes tenen en les persones una força d'atracció que fa realment complicat la visualització d'allò que podem compartir i d'allò que ens és comú. La visualització d'allò que és nostre i del que som. En el joc, la pilota és meva i jo la desplaço cap als espais lliures del terreny de joc. En la nostra vida, l'egoisme i el pensament de suma zero dels conflictes ens dificulta desenvolupar valors com la generositat, la pertinença i el compartir, entre d'altres. En tots els casos, és molt important treballar el concepte del que és nostre. La proposta que aquí els hi plantegem té una lògica de formació de persones. A l'ensenyar als nois i noies a començar a compartir i a construir la idea del nostre, els aportem eines i competències que els serviran en el procés maduratiu per encarar d'una millor manera la forma en què mirem el que ens passa i el que ens envolta. Una mateixa formació per a contestar a dues qüestions diferents. Com ha de jugar a rugbi un noi o una noia i com ha de ser una noia o un noi que juga al rugbi? La primera pregunta respon als aspectes tècnics, els tàctics i els estratègics de la formació d'un jugador o jugadora. La segona pren en consideració el discurs de les competències i els valors. Vegem com funciona aquesta transformació en els nostres joves jugadors. En general, a les persones ens costa ser generosos i compartir. Tendim a dividir el món en el que és meu i el que és teu. Aquesta manera de veure les coses es presenta a moltes facetes de la vida, entre elles quan construïm les nostres relacions o quan ens enfrontem a dificultats, com per exemple tinc un conflicte. Com que tinc un conflicte per alguna cosa, aquesta cosa és meva. Com que és meva i tenim un conflicte, tu me'l vols treure. No hi ha res en el conflicte que sigui el nostre. Però podem començar a ensenyar als nois i a les noies a construir un món amb el meu, el teu i el nostre. Tinc un conflicte per alguna cosa. En els conflictes hi ha coses meves i també hi ha coses teves. Puc compartir les coses que són meves. Podem construir coses que són les nostres. He de veure cada cosa al seu lloc per a poder entendre millor el conflicte. Soc més que les meves coses en un conflicte. Em relaciono amb tu. Puc compartir sense que les coses deixin de ser meves. Podem tenir coses meves, coses teves i també coses nostres. És possible crear coses que són dels dos.
Junts tenim més alternatives i si hi ha més alternatives podem construir de manera conjunta. Quan entreni amb els nois i noies el passe de la pilota als espais lliures en el segon moment de l'atac, pot ajudar-los a pensar en la idea del nostre per a les seves relacions en el futur? La pilota és nostra perquè és de tots. Un entrenador o una entrenadora que pot acompanyar aquests processos de construcció de la idea del compartir i de la idea del que és nostre és un formador o formadora que està essent part tant del discurs davant del jugador com del relat davant de la persona. Com podem fer les dues coses alhora? A continuació, anem a incorporar uns exercicis per a desenvolupar de forma simultània les dues habilitats durant l'entrenament. Molt bé. Això és el que vam veure, diguem-ne. La idea fonamental és que si jo puc aprofitar la lògica formativa de passar la pilota per incorporar una lògica formativa que parla de compartir. I jo puc treballar bidireccionalment. Puc millorar com a jugadors la idea de passar la pilota i puc millorar com a persones la idea de compartir. Llavors, si jo puc fer aquestes dues coses a la vegada, si jo puc parlar de passar la pilota, però puc parlar de compartir la pilota, llavors estic treballant simultàniament aquesta dualitat. La formació de competències, destreses i habilitats del ser amb les competències, destreses i habilitats del fer. Jugar i ser com a parts d'una misma dinàmica. Ara, fixeu-vos que tenim un pas més, que és el següent. Nosaltres comencem en una visió clàssica de la formació en infantils amb 3 moments d'atac. No estic parlant del desenvolupament d'habilitats motrius bàsiques, saltar, córrer, passar, no. 3 moments vinculats al procés d'aprenentatge del joc. El primer moment és la idea de hem d'ensenyar a veure els espais buits del terreny de joc. Hem de transmetre als nostres jugadors la necessitat de desplaçar-se més enllà d'on està la pilota. Aquesta qüestió que veiem que tots anaven darrere de la pilota a un costat o darrere de la pilota cap a un altre costat, això, aquesta visió de tots darrere de la pilota, l'hem de trencar, l'hem de descontracturar perquè puguin pensar en mira, la pilota està allà, però allà no hi ha ningú i jo em mouré cap allà, en contra de la meva tendència, que és anar on està la pilota. Això ho vam veure en el primer moviment i es diu enfocament i desenfocament. La capacitat que un té de mirar la pilota, mirar el terreny de joc, mirar el terreny de joc, mirar la pilota. I vam treballar com a exercicis el que vam veure, els quasi estàtues, com perquè aprenguin a moure's buscant els espais buits, lliures del terreny de joc. Una vegada tenim aquest primer moment que comencen els jugadors a mirar els espais lliures del terreny de joc i comencen a comprendre que jugar no és córrer darrere de la pilota, apareix el segon moment, que és el moment que hem vist, que és el moment de passar la pilota. No té sentit ensenyar a passar la pilota quan no hi ha ningú a qui passar la pilota. I perquè hi hagi algú a qui passar la pilota, hem d'ensenyar a moure's on no hi és la pilota. L'ordre és bastant lògic, diguem-ne. Primer ensenyo a desplaçar-se cap a l'espai lliure, després ensenyo a passar la pilota. Recordeu que en aquest segon moment és típic el que es diu el delivery, que és el jugador que desplaça la pilota però no la passa. És el jugador que corre amb la pilota, però no intenta passar-la en cap moment. Això és una tendència que intentarem anar corregint. Al rugby hi ha moments on s'ha de córrer amb la pilota, però no és un esport de
carreres en pilota. És un esport on el que es mou és la pilota, no un jugador amb la pilota, sinó la pilota. Llavors, nosaltres comencem a generar una dinàmica que va en contra de la tendència del delivery dels nostres jugadors. I el que volem és que aprenguin a passar la pilota. I aquí aprofitem això per ensenyar una segona qüestió, que és el meu, el teu, el nostre, el que hem vist ara. Ensenyar-los a compartir la pilota, a fer, diguem-ne, que la pilota és nostra. Ara, què és el que ens passa? I aquí apareix un moment complicat, que és, jo tinc jugadors que es mouen als espais lliures, però tenen un procés maduratiu de joc més gran, més ràpid, però han de conviure amb jugadors que encara no passen la pilota. Llavors, tinc jugadors que es passen el partit en l'espai lliure cridant, demanant la pilota, però la pilota no arriba. Això produeix, i això és un moment important, frustració. Produeix renúncia. Produeix que el jugador diu, jo no em quedo aquí, si aquí no passa res. Jo me'n vaig cap a on està la pilota. I això és justament el que nosaltres no volem. Perquè no volem que torni cap enrere en el seu procés evolutiu. Volem que avanci. Volem que reafirmi la seva posició perquè la pilota ja arribarà. Aquest és un moment que podem aprofitar per treballar dues coses que ens sembla que són importants. La primera és la qüestió diguem-ne, aquesta frustració té dos efectes. El primer és la renúncia. El primer efecte dramàtic com a persones a la nostra vida quan les coses no ens surten, no ens surt fer coses i no ens surt el que estem buscant, és renunciar. És deixar de fer, és deixar d'intentar. Això té molt a veure amb un concepte que apareixerà més endavant, no ara, que és la resiliència, que és la capacitat que un té de continuar insistint i de continuar creixent inclús quan les coses no surten bé o en situacions o en contextos adversaris, diguem-ne, que són contraris o adversarials, diguem-ne. El segon és la manera en què ens comuniquem i la manera en què comuniquem la frustració. Quan hi ha aquesta frustració, és clàssic que els jugadors facin dues coses. No parlen, no diuen res, encara que reaccionen malament, no comuniquen i quan comuniquen, exploten. No és que comuniquen tard però bé, no, comuniquen tard i malament. Llavors, per treballar això, nosaltres necessitem desenvolupar una competència que es diu assertivitat. L'assertivitat és la capacitat que un té de comunicar positivament la frustració o la negació. De fer-ho des d'un lloc positiu. I aprofitem aquesta assertivitat per recolzar la persistència. La idea d'un jugador que persisteix, encara que no li surt, torna a fer-ho, torna a fer-ho, torna a fer-ho. Llavors, quan anem en aquest moment i comencen a aparèixer aquestes coses, i apareixen sempre, és una molt bona oportunitat per treballar aquest concepte d'assertivitat. Que, insisteixo, serveix per millorar com a jugador, però també serveix per la vida quotidiana, per desenvolupar-nos com a persones en la nostra escola, en el nostre barri, a la nostra família, per crear un espai i una personalitat que ajudi davant de les situacions difícils i davant de les possibles frustracions. Veiem el segon vídeo, aquest de l'assertivitat, i després parlem una mica de com podem utilitzar-lo. Crec que això...
Anem cap allà. Continuem en aquest tercer vídeo amb el desenvolupament del programa de rugby 100, formant persones, per acompanyar els entrenadors en la incorporació d'espais d'aprenentatge de competències, destreses i habilitats del CEP durant el seu procés formatiu dels jugadors infantils. En el present vídeo els mostrarem una proposta de treball en l'àmbit del tercer moment de l'atac en la formació de jugadors infantils entre 6 i 11 anys. Fins al moment, el que vostès han estat treballant és la qüestió referida al tema de la visualització dels espais lliures i la qüestió d'aconseguir que els jugadors i les jugadores es passin la pilota. En aquest tercer moment de l'atac, aquells que aconsegueixen ocupar els espais lliures poden sentir-se frustrats perquè la pilota no arriba. Ningú vol passar-me la pilota perquè els meus companys no miren cap on estic jo. No arriba la pilota. Alguns jugadors que ocupen els espais lliures demanen la pilota amb poc èxit. Per tant, la pilota no va cap a l'espai lliure. Això pot generar frustració i emprenyaments que no sempre s'expressen de manera positiva. Aquesta caracterització també té rellevància en altres aspectes de la vida fora del terreny de joc. En la nostra formació com a persones amb valors i en el desenvolupament d'habilitats per afrontar els nostres problemes i conflictes quotidians, és important ser capaços de gestionar d'una manera positiva les nostres frustracions. Com a persones, és important desenvolupar, per una banda, la nostra capacitat per afrontar les coses que no ens surten bé, afrontar per insistir i fer-ho cada vegada millor sense haver de renunciar. I, d'altra banda, s'ha de desenvolupar l'habilitat per a poder expressar aquesta frustració sense quedar atrapats en ella. La resiliència i l'assertivitat són fonamentals per a un desenvolupament ple com a persona i com a jugador o jugadora. De la mateixa manera, les persones, quan tenim un conflicte, tendim a pensar-lo en termes de tu hauries de saber el que em passa i si no ho saps és que no t'importa. Aquesta lògica porta a un procés perillós. Si no ho sabem, no t'ho explico i no m'ho expliquis perquè no t'escolto. Al final, quan ho expliquem, ho fem de manera negativa i sense poder pensar ni escoltar des de lo positiu del que ens passa. Aquesta manera de veure els conflictes genera una curiosa manera de veure les coses. Tots els altres haurien de tenir una bola de vidre màgica i saber què és el que em passa, sense que jo ho hagi d'explicar. Està clar el paral·lelisme existent entre aquestes tres dinàmiques. En el terreny de joc, que no em vegis i que no me la passis em frustra. Per què me'n vaig a l'espai lliure si allà no arriba la pilota? A la nostra vida i front a les dificultats i els conflictes, el que no sàpigues que em passa i que no ho entenguis em frustra. Per què vaig a parlar si no saps el que em passa? En el joc, els meus companys i companyes no volen passar-me la pilota i no m'escolten. En les relacions, quan les coses no surten, estem segurs que els altres haurien de saber el que ens passa. Deixem de comunicar-nos o passem a dir coses d'una manera confrontativa. En ambdós casos, falta una assertivitat positiva. La proposta que aquí els hi plantegem té una lògica de formació de persones. Ensenyar a jugar per ensenyar a ser i ensenyar a ser per a poder ensenyar a jugar. A l'ensenyar-los als jugadors a desenvolupar la idea del gestionar bé la falta de l'encert i comunicar positivament el que ens passa, podem ensenyar-los a sostenir l'esforç i a insistir quan alguna cosa no surt en el terreny de joc.
Com ha de jugar a rugbi un noi o una noia i com ha de ser aquesta noia o aquest noi que juga al rugbi? La primera pregunta respon als aspectes tècnics, tàctics i estratègics de la formació d'un jugador o jugadora. La segona pren en consideració el discurs de les competències i els valors, contestant als aspectes fonamentals que fan el ser d'un jugador o jugadora de rugbi. Veiem com funciona la problemàtica en el context del maneig de la frustració dels nostres jugadors. A vegades, quan alguna cosa no ens surt bé, tendim a bloquejar-nos i a no expressar el que ens passa. Els hi ha passat alguna vegada això? No em surten les coses. No ho tornaré a intentar novament. Em sento molt enfadat o enfadada. No sé explicar el que em passa. No hi ha res en aquesta situació que jo tingui que explicar perquè puguis entendre'm. No obstant, podem començar a ensenyar als nois i a les noies a insistir i a comunicar-se amb respecte. No em surten les coses. Si deixo d'intentar-ho, no aconseguiré que surtin. Estic enfadat o enfadada. Poder no saps el que em passa. Deixa'm que t'ho expliqui. Explica'm què et passa a tu. Jo t'escolto, tu m'escoltes i ens escoltem. Parlem i escoltem-nos per a poder seguir intentant-ho. No aconsegueixo que em surtin les coses i t'ho dic perquè poder no ho saps. M'agradaria que m'escoltessis. M'encantaria que m'expliquessis com ho veus tu i així jo et puc escoltar. Podem parlar-nos i escoltar-nos quan no ens surten les coses per a poder tornar a intentar-ho. Junts tenim alternatives. I si ens escoltem i parlem, podem tornar-ho a provar. Quan entreni amb els nois i les noies per a que aprenguin a ocupar els espais lliures i a moure la pilota en el tercer moment de l'atac i alguns es frustrin perquè no arriba la pilota, els pot ajudar a conversar uns amb els altres i escoltar-se uns als altres? Pot ajudar-los a seguir insistint? Ho intentem, ens parlem i ens escoltem perquè som un equip. Un entrenador que pot acompanyar aquests processos de construcció de la idea d'insistir a expressar el que passa, demanar que t'escoltin i escoltar el que t'expliquen, és un formador o formadora que està sent part tant del discurs front al jugador com del relat front a la persona. Com podem fer les dues coses a la vegada? A continuació, anem a incorporar uns exercicis per a desenvolupar de forma simultània amb dues habilitats durant l'entrenament. Molt bé. Aquesta és la idea. Nosaltres tenim un tercer pas important, que és aprofitar la formació. És a dir, aquí, a diferència dels anteriors, no és que estem aprofitant una formació des del punt de vista d'una destressa tècnica, sinó que estem reforçant un aprenentatge que ja han incorporat, que és la pilota està aquí, jo em mou cap a l'espai buit, l'espai lliure del terreny de joc. No vaig on està la pilota, em mouré cap a fora, perquè jo demanaré la pilota, perquè me la passin d'aquest joc, diguem-ne. No vaig a buscar la pilota sinó que em mou cap a fora. Llavors, aprofitem aquest per recolzar, per reafirmar aquest aprenentatge tècnic, tàctic i estratègic. Perquè si no, produeix aquest efecte que és la frustració, la renúncia del jugador. I una cosa que a mi em sembla interessantíssima, jo he fet gravacions d'entrenaments d'infantils i els entrenadors d'infantils fan una cosa sorprenent. Per exemple, un jugador ha de fer una cosa amb la pilota. No li surt i llança la pilota però enfadat. L'entrenador no produeix un procés de comunicació. No li diu què et passa, com et sents,
per què et sents així, bueno, podem fer-ho, dir-ho d'una altra manera, pots parlar... No! El que ell està preocupat, l'entrenador, és donar-li una segona pilota perquè el torni a provar. Però tornar a provar sense comunicar la frustració és un procés a mitges. Nosaltres necessitem aprofitar aquest moment per ensenyar a expressar la meva frustració com a jugador, a comunicar la meva frustració i a intentar fer-ho una altra vegada. Però si jo li dono la segona pilota perquè ho torni a fer i no li ajudo a comunicar des de l'assertivitat la frustració d'una manera positiva, és com que sempre estarà esperant la segona pilota. I això és el que nosaltres hem de corregir des del punt de vista de la formació d'una persona, des del punt de vista del desenvolupament d'una persona. Com ho vegeu, això? Ho treballeu, això? Com ho veieu? Jo, Raül, penso que l'assertivitat i la resiliència del que estem parlant també té molt a veure amb la manera de ser de cadascú. No? Sobretot estic pensant més que res amb jugadors més aviat de sub-14, sub-16, sub-18, sèniors inclús, no tant amb infantils, perquè això sí que es pot corregir amb infantils, o es pot aminorar una mica aquest temperament o aquesta frustració, no? Però amb nanos més grans crec que té molt a veure també amb la seva manera de ser. Per tant, no sé fins a quin punt els hi podem ajudar, no? Sí que els hi podem ajudar parlant a dirigir aquesta frustració, però bueno, el que és negatiu serà negatiu tota la vida i el que és impetuós o és així molt ambiciós serà ambiciós tota la vida, no? Vull dir, m'entens el que vull dir? Jo diria tres coses. Primer, estic convençut que un pessimista no és més que un optimista mal informat. Llavors, crec que podem millorar la nostra capacitat de pessimisme o d'optimisme. Una qüestió és la nostra tendència i una altra qüestió és el nostre desenvolupament. Jo crec que podem ajudar a millorar la capacitat de ser una mica més optimista. Alguns serà una habilitat perquè és natural i altres serà una competència perquè està formada. Però podem ajudar a mirar les coses des d'un altre lloc. Jo crec que això ho podem fer. O sigui que no és tan, no estem tan predisposats en la nostra manera de ser. Hi ha molt que es pot ajudar, canviar, transformar, millorar, i això ho podem fer. Segona qüestió, ho hem de fer en infantils. Aquest és el moment clau on podem fer les diferències. Si jo treballo amb el noi l'assertivitat, la resiliència, quan està infantil, ja li estic començant a donar un perfil de personalitat, ajudar-lo en la seva personalitat, que es posarà de manifest quan termini de sentar-la en juvenil. I tercera, nosaltres fem per juvenils un curs que el fem amb els jugadors de 16, 17 i 18 anys, que es diu Gestió de l'atenció i de la ira. I ho fem directament amb ells. I els ensenyem eines per poder gestionar la seva tensió dins d'un partit o fora d'un partit i la seva frustració i ira dins del partit i fora del partit. Llavors, inclús jugadors que no estan predisposats des del punt de vista de la seva personalitat per enfrontar tot això, després podem donar-los eines per poder treballar la gestió de la tensió i la gestió de la ira. De fet, ara el mes pròxim aquí a l'Argentina es fa la reunió es seleccionen els 500 millors jugadors de 16, 17 i 18 anys. I els junten tots, els 500, els junten per definir perfils, per veure com, per millorar algunes coses, per començar a conèixer el futur del rugby. Aquest any
tots els jugadors faran el curs d'atenció de la gestió de l'aigua. Tots. Els 500 faran aquest curs. Per què? Perquè estem convençuts que aquesta formació els ajuda a desenvolupar el seu desenvolupament com a persones. Llavors, podem millorar en infantils i podem generar eines que els ajudin quan arribin a juvenils. Podem fer coses que els ajudin a gestionar la seva atenció i la seva ira. Això ho podem fer, Geni. Està clar com és, s'entén, m'he explicat el tema de la transcendència de l'assertivitat, que l'entrenador tingui consciència. Això és un punt molt important. L'entrenador ha de tenir consciència de que si apareix això, si succeeix això, jo treballaré amb els meus jugadors l'assertivitat. I tenir consciència vol dir que l'entrenador i l'entrenadora està preparat per respondre i per portar tot això als seus jugadors i les seves jugadores. Jo us proposo que pel pròxim dia intenteu i discutim, abans d'anar amb l'última de les competències, que és la del respecte, que és tinc cura del meu cos, tinc cura del teu cos, m'agradaria que parléssim, que mirem de fer exercicis per al segon i exercicis per a aquest tercer. I ara us proposaré, no és fàcil, perquè tot el dia parlant en castellà i de sobte una hora de català és com que té tot el seu... és complicadet, però bueno, és una qüestió de quan tens pràctica tot el dia no hi ha problema, però de sobte és com que s'oblida tot. Però jo us proposaria que pel pròxim dia fem aquestes dues coses. Si podeu gravar, portem i discutim. Jo portaré algunes gravacions que vull mostrar-vos perquè discutim pràcticament amb gravacions. I segon, un repte. Quins exercicis creieu que podríeu fer per desenvolupar i per treballar aquesta competència que hem vist avui, l'assertivitat? Quins exercicis creieu? Perquè aquesta és la més complexa de pensar-hi, en els exercicis. Però jo us donaré alguns la setmana pròxima. Ara el que m'agradaria és que penseu i puguem discutir alguns exercicis la setmana pròxima. Us sembla bé això? Josep? Perfecte. Sí, perfecte. Llavors, Fran, ho fem així, els dos. Fran, ho fem d'aquesta manera per discutir el que tingueu gravat, el que hagueu pogut gravar aquest cap de setmana i quins exercicis penseu que podríeu utilitzar en un entrenament de rugby per desenvolupar l'assertivitat. D'acord? I ens veiem el dilluns, em sembla. Sí, el dilluns. Perfecte. Quedem així, llavors. Doncs jo vaig a complir amb el contracte marital. Encerta, encerta. Ja el dilluns, ja us diré. Jo crec que això, com passa amb el vídeo de la bola de cristal, que tots creiem que l'altre ha de saber el que em passa i que per això no li has de dir, bueno, això és part del joc, diguem-ne. Tots creiem que l'altre ha de saber el que jo vull que em regalis pel meu cumpleaños. Això no s'ha de dir. Ja ho veurem, això. Doncs quedem així, d'acord? Vale, perfecte. Molt bé. Vinga, bona nit, gràcies. Adéu. Adéu. Bona nit, moltes gràcies. Adéu. Gràcies.